El número que du al cartell no és l'edat, sinó el temps que ha de marcar per acabar la cursa de la Mercè, 70 minuts, 1 hora i 10 minuts, per tant. L'Isidre Ferrer té 84 anys i s'ha convertit en la llebre de més edat en una cursa popular de tot l'estat espanyol. Intentarem fer la llebre, suposo que sí que podré fer-ho. El que passa és que he pres una mala setmana, He estat amb la grip, però vaja, penso que ho aguantaré. L'Isidre no hi va sol, l'acompanya el Càndido Ferreiro, que té clar quines són les funcions de la llebre. Tenia una mica de cap, també controlar ritme i controlar la vista de passades i de pujades i a sobre tens una responsabilitat molt gran, una sobrecàrrega al cap perquè darrere tens un munt de corredors que segueixen el ritme. Els primers quilòmetres van passant al ritme desitjat. Tot va sobre rodes, precisament l'esport que feia l'Isidre abans de començar a córrer als 39 anys. Bueno, jo sempre feia bicicleta i com que jo no podia fer bicicleta, que no podia pagar els gastos de la bicicleta, em vaig posar a córrer. L'Isidre s'entrena cada dia entre 7 i 10 quilòmetres normalment a la sorra de la platja, però és el cap de setmana quan ho dona tot. Solo fer la vora 100 curses. La vora. Aquest any no sé si arribaré, he arribat un parell de vegades a 100. Aquest any ja en porto, penso, 83-84 amb aquesta. Però, què l'impulsa a córrer i a fer tantes curses? Tinc ganes de viure perquè jo no vull anar amb un bastó. És molt fotut haver d'anar amb un bastó, o que t'hagin d'arrastrar. L'Isidre calcula el ritme a mesura que avança la cursa. És l'estratègia de carrera. Potser li ve de la seva alta gran passió, els escacs. Cada dia hi juga per internet. Guanyo i perdo m'és igual. Qüestió que el cap desenrotlli. Sí, perquè així no perds memòria. És com ets grans a fer-ho, aquestes coses. Si no fas aquestes coses, te'n vas al sot ràpid, Quan està a punt d'arribar l'Isidre s'ha hagut de regular perquè podia haver acabat molt més ràpid, però havia de fer menys d'una hora i 10 i ha acabat en 1 hora, 9 minuts i 32 segons. Molt fresquet, molt fresquet. No, molt suelt tot el rato. Arriba a meta acompanyat del Càndido. Molt bé, Isidre. He tirat molt més pujant, però és que he hagut de frenar. Magnífic, un ritme calmat, molt agradable i vas veient la gent com el coneix. Més famós que la Moños. Y ha sido fantástico. Hemos hecho 1 hora 10, pero súper agradable la cursa. Hemos estado hablando, se nos ha pasado volando. Ha estado muy bien. L'Isidre no ha quedat primer, però de ben segur que avui s'ha sentit com l'autèntic guanyador de la cursa de la Mercè.